acabat les festes i tornem a la realitat política. Tant a nivell nacional com a nivell local sembla que venen temps de negociacions i de pactes. S'aclariran? I tu, què opines? Jo ho veig molt tort. Tort no veig jo ninguna eixida. Jo crec que anem a terceres eleccions. Jo crec que sí. Pues segurament s'aclariran, però la veritat és que no me preocupa. No? No, en absolut. Que se vayan a la mierda. Yo creo que no se pot aclarir, o sea que No? no se van a aclarar ni ells mateixes. Jo no ho sé, jo ho veig tot molt liat, molt liat. Jo de veres que ho veig tot molt liat. Penses que... El PSOE té una papeleta una miqueta dura. Una miqueta dura i una miqueta desastraeta. Espero que s'arreglen, però és que després l'altre partit també ho té malament i que s'arreglen els dos. Jo el que no vull és que tornarem a unes altres eleccions. Yo creo que no se van a aclarar. Deben de aclararse, pero yo creo que no. Deben de aclararse. Porque la posición que han tomado el Partido Socialista en sí no, yo creo que ya tenían que decidir si sí o no. Jo dic que no. El país se va anem a la merda. Jo tinc un fill amb 35 anys i fa 5 anys que no treballa. Treballava en l'obra i gràcies a sa mare que és jubilar, si no de què passaria? I si jo me mull, què? I la llum, i l'aulla, i la contribució, i el FEM, i el residu, si mos invadixen a pagos. Jo crec que sí, però a mi el que me pica és el poble. Pues ara t'anàvem a preguntar també per el poble. Vale. A nivell local pareix que Compromís i el PSOE estan tornant a parlar. T'agradaria que s'entengueren i feren pacte o algo o com veus? A mi m'agradaria que s'entengueren tots, PP, Ciudadanos, tots, perquè miren el poble. No ho sé, és que no sé com està lo de l'Ajuntament de Llíria. No tinc ni idea. La política no... No m'importa molt. No ho sé, jo en comptes de que la cosa vagi bé per tots els ciutadans, no n'hi ha res més. O sigui que n'hi ha que pensar en tot, en la gent jove, la gent major que no pot trobar empleo. Jo, per exemple, jo estic fart de sempre apuntar-me a l'Ajuntament a treballar i no n'hi ha manera mai. No hi ha manera mai de que me queden per treballar. Sembla que han tornat les negociacions. Sí, i estan millor, vale. És que jo pense que és voluntat de la gent. I parlant, la gent s'entén. Sense parlar, no. I manar un més que un altre, tampoc. Jo el poble de Llíria ho veig més tranquil·let. Jo sí, jo ho veig més tranquil. Que s'apanyen o que no s'apanyen no ho sé, però jo ho veig més tranquil que a nivell nacional. Ara un pacte entre el PSOE i Compromís seria bo per al poble de Llíria? Per lo menos para que s'estabilitzara tot. Simplement per estabilitzar-se, i ja està. Jo penso que sí. Si s'apanyen com estan, jo sóc de la manera de pensar que el que estiga bé que no es maneje. Perquè a vegades contra més mans pitjor. La gente estamos un poco cansadas y decepcionados. Sí, es que ya no sabemos ni de a dónde somos, ni de qué partido somos, ni quién lo hace bien, ni quién lo hace mal. Massa, i molt fort. O sigui que no n'hi ha més. Si estan igual que jo, totalment cansats.